d'autogestió. El model d'autogestió és un model que vostès tenen a Can Vies, no és el model de l'Ajuntament de Barcelona, i ho dic així de clar, no és el model de l'Ajuntament de Barcelona per equipaments municipals o per espais municipals. Evidentment, en l'àmbit privat, tothom fa a casa seva el que considera oportú d'acord amb les lleis generals i les ordenances municipals. El fet d'ocupar il·legalment un espai municipal sense cap norma d'utilització des del punt de vista, tenint en compte que és un espai municipal. I a més, aquí no s'ha parlat, però ho dic ara que anem cap al final ja, provocant permanentment molèsties als veïns, de les zones limítrofes, això no és el model que vol l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, escolti, vostè té el seu discurs i nosaltres tenim el nostre. L'autogestió no entra en els models de l'Ajuntament de Barcelona, ni amb els governs anteriors ni amb els actuals. I tenim moltes possibilitats de concertar esforços i de conveniar gestions. I nosaltres hem optat per la gestió, per potenciar un model nou de gestió social, que se'n diu gestió cívica, que ha estat un projecte el model de gestió cívica, que és un model... Em deixaran parlar? I per tant, aquesta és una de les opcions entre moltes altres modalitats de gestió ciutadana i social dels equipaments també municipals. Però l'autogestió, aquesta seva, nosaltres no hi coincidim. I per tant, jo crec que també ens han de respectar. No és el model de l'Ajuntament de Barcelona, i menys amb edificis municipals. O sigui, a casa seva pot fer el que vulgui, a casa de tots, que és l'Ajuntament, no. Senyor Marc